Goya... Avui, 29 d'octubre, és un dia trist per la democràcia. A raó de la defenestració de Pedro Sánchez i la majoria de militants del PSOE, l'aparato de barons i dinosauris polítics d'aquest partit, liderats pel senyor X, Felipe González i la Susana Díaz, tindrem 4 anys més de retallades, corrupció, lladronícia i tots els imperatius malsonants que us podeu imaginar. Per això la nostra protesta, indignats i traïts per aquesta falsa democràcia, governats per la màfia i corrupció del PP, amb l'ajuda del PSOE. Ara sí podem dir que PP i PSOE són el mateix.